Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase. Al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Comencem. Dictat 12. La setmana passada, la Maria em va trucar per explicar-me que estava desmuntant una casa en un petit poble. Punt i seguit. La setmana passada, la Maria em va trucar per explicar-me que estava desmuntant una casa en un petit poble. Punt i seguit. La propietària havia mort i el seu hereu li havia ordenat de desfer-se de les coses que no volia conservar. Punt i seguit. La propietària havia mort i el seu hereu li havia ordenat de desfer-se de les coses que no volia conservar. Punt i seguit. La Maria, sabent de la meva afició per les rampoines, em va temptar d'anar-hi per triar el que volgués, si és que em volia res. Punt i a part. La Maria, sabent de la meva afició per les rampoines, em va temptar d'anar-hi per triar el que volgués, si és que em volia res. Punt i a part. Si desplaçar a primera hora del matí, punt i seguit, si desplaçar a primera hora del matí, punt i seguit, ho havia d'enllestir tot aquell mateix dia, punt i seguit. Ho havia d'enllestir tot aquell mateix dia, punt i seguit. Era dimecres i a la tarda jo no tenia classes, punt i seguit. Era dimecres i a la tarda jo no tenia classes, punt i seguit. Em donà l'adreça i les indicacions per arribar-hi i van quedar de trobar-nos a mitja tarda. Punt i seguit. Em donà l'adreça i les indicacions per arribar-hi i van quedar de trobar-nos a mitja tarda. Punt i seguit. Després de dinar al menjador de l'institut, vaig sortir de Barcelona a les 3. Punt i seguit. Després de dinar al menjador de l'institut, vaig sortir de Barcelona a les 3. Punt i seguit. Volia conduir tranquil·la, enllestir-ho i tornar en claror de dia, atès que desconeixia la carretera i no havia fet mai aquella ruta. Punt i a part. Volia conduir tranquil·la, enllestir-ho i tornar en claror de dia, atès que desconeixia la carretera i no havia fet mai aquella ruta. Punt i a part. El sol, que lluïa tímidament, s'esvaí darrere uns núvols que tot d'una es tornaren foscos i amenaçaren pluja. Punt i seguit. El sol, que lluïa tímidament, s'esvaí darrere uns núvols que tot d'una es tornaren foscos i amenaçaren pluja. Punt i seguit. Just després de deixar l'autopista, començà a ploure dèbilment. Punt i final. Just després de deixar l'autopista, començà a ploure dèbilment. Punt i final.